Bon dia, Hola, som el Marc Sibila i el Jordi Divins. i entre tots dos sumem Som pares, professors, enginyers informàtics músics, i què més, Marc? electrònics, I hem fet instrònics. per tant, també som makers. Fa 4 anys que vam veure que havíem de fer alguna cosa diferent amb els alumnes, que els havíem de motivar i que els havíem d'ensenyar robòtica i programació. Per això vam unir esforços i la nostra intenció és que els nostres alumnes també fossin makers. D'aquí va sortir el projecte Instrònics, que intentem unir música i tecnologia i volem que els alumnes acabin fent instruments electrònics. Per tant, com diu el Marc, tot això ho vam fer construint els instrònics, els nostres instruments electrònics. Nosaltres ho estem utilitzant tant a secundària com a escoles de música i cicles formatius. I hem deixat els nostres instrònics perquè ho provin a educació infantil i primària, amb bons resultats. Doncs el que volem fer és un manual que qualsevol persona sense coneixements bàsics sigui capaç de construir-se un instrònics. El pugui portar a l'aula i pugui fer el que fem nosaltres, fer-ho ell als seus centres educatius. Però segur que no són capaços de fer-ho, Marc. Clar, nosaltres què ens hem trobat? Doncs que busques internet i de manuals de robòtica n'hi ha moltíssims, però costa molt posar-t'hi. Doncs el que serà això serà una cosa molt simple perquè qualsevol persona sigui capaç de fer-ho. I què volem? Doncs que hi hagi música a les classes. Molt, que pensem molt. Fica-la tot bé. Con más arte. Ada.